Bé, Occident és un lloc ple de contradiccions. Occident és un lloc ple d'hipocresies. Occident és un lloc ple del que vosaltres vulgueu. Però quants de nosaltres estem disposats a abandonar Occident i anar a viure amb la nostra família, amb els nostres fills, a un país que no sigui occidental? Fins i tot si ens paguessin molts diners. Feu-vos aquesta pregunta i responeu-la amb sinceritat. I no digueu que és perquè no us agrada el menjar o perquè plou molt. Avui en dia es pot menjar de tot, més o menys a tot arreu. I fa sol a molts llocs. Tu, jo, tots nosaltres sabem per què no ens mourien ni amb sabó d'aquí. Perquè no hi ha un lloc millor. Hi ha una raó per la qual tothom vol venir aquí i ningú vol anar allà. Però jo veig, per exemple, occidentals, alguns catalans, que afirmen sense cap problema que Rússia és molt més democràtica que Occident. Tal com sona. Aquesta gent no t'explica mai com és que no hi va allà a viure, o ni tan sols de vacances, o directament no hi va mai. Tampoc et saben explicar aquesta suposada democràcia com és. En què consisteix la llibertat de la que els russos gaudeixen? I, sobretot, no t'expliquen com és que la gent, per milers i milers, al llarg de tota la història, fugen d'allà cap aquí, mentre que no hi ha pràcticament ningú que vagi d'aquí cap allà. No et saben explicar com és que Occident té una riquesa i un repartiment de la riquesa que els russos no han vist mai. De vegades, quan preguntes aquesta mena de coses, et diuen que això és mentida. És mentida que els catalans, per exemple, que som un poble més aviat de la part baixa d'Europa en quant a prosperitat, és mentida que els catalans vivim molt millor que els russos? Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció i d'aquí un moment a la pantalla trobaràs diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.